Un dels cops forts dels discursos dels diferents partits polítics d'enguany han estat les consultes populars per a la independència de Catalunya. Uns referèndums que, sens dubte, han mobilitzat a molts catalans per opinar sobre la independència i han tingut un ressò mediàtic arreu. Entre les paraules dels grups polítics també s'ha fet present la mobilització del 10 de juliol en la manifestació a Barcelona convocada per Òmnium. Sota el lema de Som una nació, nosaltres decidim, els convocats van protestar sobre la sentència del Tribunal Constitucional quan a l'Estatut. Ens dol que el govern actual ha estat incapaç de trobar... a més dels seus discursos, els cinc partits van fer la seva ofrena floral al monument de l'11 de setembre. Seguidament, el pupillatge de Cardedeu va aparèixer per fer l'ofrena floral en nom de l'Ajuntament i hissar la bandera catalana. L'agrupació coral cardedeuenca va seguir amb el seu cant dels Segadors i el cant de la Senyera, unes cançons que van arrencar les veus del públic assistent. La dansa catalana va acabar amb els actes de l'11 de setembre.